Què tal, senyor Pons? Què tal, Mestiquers? Què tal, gent del partit de tornada allà al cau? Suposo que us esteu passant bé. Ja deveu portar tots dues o tres mitjanes a sobre. Bé, fet que feu. La vida és molt millor quan hi ha alcohol pel mig. Senyor Pons, què va passar ahir? Ai, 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 jo me les prometia felices, eh? De fet, salivava, frisava, em fregava les mans, pensava, calla, que per fi aquesta gent perd un partit. I no, escolta'm tu, faltaven 10 minuts i veu tenir la llet, la santa llet, de marcar i rascar un puntet en un partit, pel que tinc entès, bastant, bastant gris. Home, encara recordo des d'aquí l'eufòria de Carles Cortés, què tal, Carles, com anem? Quan va dir, si ara el Nàstic fa el segon, pugem a primera. I ja està, clar que sí. Home, Cortés, s'ha de ser optimista, però una cosa és ser optimista i l'altra cosa és, en fi, ja sap vostè de què estic parlant. Escolti'm, parlant d'optimisme, seguir a Reus no massa, perquè ahir havíem de guanyar el Lleida, no vam passar l'empat a zero. Home, com a mínim hem retallat un puntet del líder, el Villarreal B, però clar, amb això no n'hi havia prou perquè ells venien de cascar. Amb el Barça B teníem una oportunitat magnífica per poder igualar els castellonencs de la classificació. Per cert, sé que avui tenen per allà el partit de tornada a Xavi Bartolo. Què tal, senyor Bartolo? Com anem? Escolti, li haig de preguntar, sé que no és agradable, però li haig de preguntar com està la situació financera allà al Club Roig i Negre. S'ha sabut que els jugadors han cobrat una nòmina, però i vostès què? I la resta de l'estaf tècnic i els empleats del club? Expliqui'ns-ho, si us plau, que és bo que ho sapiguem i és bo que sapiguem quin futur li espera al nostre estimat club. Parlant d'això, espero això sí, que Lloseta hi anem a guanyar, oi que sí? I vostès, n'estiquers, espero que passi el que passi, perdin ja d'una vegada per totes un partit, que això ja sembla llei de Murphy, és encendre jo la ràdio i posar Ràdio Ciutat de Tarragona i el Nàstic Marca. Estic per deixar-vos d'escoltar, senyor Pons i companyia. Una abraçada, passin-t'ho bé, allà a les alçades de la segona divisió A. Un petó.